Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah. Say I got a A la literatura sempre acostumem a dir el llibre és millor que la pel·lícula no és tan bona, encara que potser sigui igual de bona per altres raons. En canvi, amb el cinema i teatre passa una mica el contrari. Quan estem parlant d'una obra de teatre que s'inspira en una pel·lícula, la recordem amb carinyo, la recordem com una cosa que ens ha deixat una marca, no? Llavors, això de trobar-te al teatre amb uns altres actors, amb un altre ritme, amb una altra filosofia, de vegades passa el mateix. Anem al teatre i diem, no està a l'alçada de les imatges emblemàtiques que ens ha deixat el cinema. Marits i mullers és un espectacle que us recomano absolutament, un muntatge d'Àlex Rigola excel·lent, meravellosament interpretat, i es basa, com ja deveu saber tots, en una pel·lícula també molt famosa de Woody Allen que es va filmar l'any 1992. Woody Allen, quan la va fer, es va inspirar alhora en una altra pel·lícula. Aquesta altra pel·lícula havia nascut com a sèrie televisiva, es deia Escenes d'un matrimoni, l'havia filmat Ingmar Bergman, que el mateix Bergman, després, l'any 81, va decidir fer una obra teatral inspirada en aquesta pel·lícula, Escenes de la vida conyugal, un espectacle interpretat per Ricardo Darín, dirigit per Norma Leandro. Always treats me right. Never running in the streets. En el cas de Terra Baixa hi ha una pel·lícula molt famosa que es diu Tiaflan i que la va dirigir Leni Riefenstahl, que era un geni de la direcció i era un geni, era la cineasta emblemàtica del nazisme. Era la senyora que va filmar una pel·lícula que es deia El triomf de la voluntat. Molt soroll, però no res, Àngel Llàcer l'ha dirigit deixant clar que ha volgut fer una pel·lícula que s'assembli a les comèdies romàntiques de Hollywood dels anys 50, una mica com Alta Societat, i l'ha volgut transformar en un musical, amb música de Cole Porter.